Ei, Blanca. Passo en 5 i anem juntes cap al cine, no? Què va, tia, no he entregat la foto encara. Què dius? Però la data límit no era avui? Sí, d'aquí mitja hora, concretament. Tia, envia qualsevol, que segur que totes són brutals. Què va, tia, vaig fer una sessió de merda. És que no n'hi ha ni una de bona. A més, la pel·li aquesta no la fan per streaming la setmana que ve? Carla, al cinema, als cinemes, ja ho saps. Mira, tia, no te'n posis en plan activista ara, que t'he dit que és curro, vale? A més, que sóc la primera que vinc a totes les estrenes amb tu. Ai, parlant d'estrenes, que la setmana que ve estrena Nosta, de Nil Manrique. Anem a Barna a veure-la, no? He pensat que podríem anar al Fenòmena, però si no, podem anar al Balmes, també la fan. Et truco. Et truco després.